Però Marina, què et passa? Que va vindre Alfons! I qui és Alfons? Alfons és un músic que canta i toca la guitarra. Jo em vaig a entrevistar-lo. Va, aplaudiu. Hola, què tal? Quin tipus de música t'agrada tocar? Pues fem cançó d'autor. Per què s'anomena així el grup? Pues perquè és sobretot hi ha una barreja, una intenció de barreja de disciplines. Mateixa pues, treballem l'art plàstic, la música, quan fem un disc el fem amb un còmic, amb un CD, i en els directes fem projeccions i també música, no? En directe algo de teatre. I Vercel pues, evoca una miqueta un regust com meridional del sur, en el que hi ha molta llum, com així, com el dia d'avui. On va ser el primer lloc on vas tocar? El primer lloc, segurament, baix d'un escenari, curiosament en un zulo, el que diuen un zulo. És a dir, en uns amics allà fèiem trobades, les guitarres, i s'enjuntàvem un dia a la setmana o això i tocaven cançons. En què t'inspires quan toques la teva música? Pues, principalment intente deixar-me portar per les cançons, perquè les cançons les fas en un moment de la teua vida i al cap de molts anys encara potser les tingues que tocar. Sí, és cert, però el que busque no ho trobe al seu final.